Comienza Línea de Fons en Apun Radio. Va a venir desde el país de la salsa a la nuestra tierra el gran protagonista del día del esporte internacional. Nascut a Artemisa, a unos 60 kilómetros al nordoeste de La Habana. Net de la velocista Cristina Echavarría, campeona dels Jocs Panamericans de 1967 y un jugador de fútbol de qui també ha heredat la genética per a fer l'esport. Va provar en el béisbol, sense massa sort, el taekwondo, la boxa, fins que un dia, en cinquè de primària, va trobar-se amb l'amor de la seva vida, l'atletisme. Son pare ja era entrenador de la disciplina de 400 metres amb tanques i li va anar a poc transmetent tots els trucs per a saltar les tanques de manera eficaç i elegant. No li va advertir de què fer quan en una final se llança damunt un rival, no? Aquell xiquet va arribar a ser saltador d'obstacles. Amb 21 anys es va clavar en la final dels Jocs Olímpics de 2012, la qual va concloure en sisena posició, aquells Jocs de Londres. Mesos després va prendre la decisió més polèmica de la seva vida. Va emigrar al país de l'Olivera, a Ontinyent. El net del futbolista i de la velocista era ja un mes de nosaltres. Anar a Rio, en 2017, va conquerir la plata olímpica i ahir competia per a ser campió del món. Era el gran favorit. Estava preparat per a tot, però no per a que li caiguera damunt un rival. Després d'hores de dolor i reclamació de la dignitat per part de tota la delegació espanyola, a les 8 i 25 minuts d'esta vesprada, l'Associació Internacional l'ha comunicat via Twitter que li atorga la medalla de bronze. El net del futbolista i de la velocista, protagonista d'un final feliç que passarà a la història de l'esport i que és també un poquet nostre. A esta hora, a les 10 i 7 minuts, en Línia de Fons, en la ràdio d'Apun Media, en la ràdio dels valencians i les valencianes, els protagonistes escriuen els titulars en directe i més si la notícia és per a la història. Vicent Añó, president de la Federació Valenciana d'Atletisme, bona nit i l'enhorabona. Moltes gràcies, molt bona nit. Sí, estem encantats en la decisió final. Donem el senyal d'eixida a l'esprint de preguntes i comentaris per a Vicent Añó amb les nostres companyes Amparo Salmerón, Isabel Adam i Pilar de la Fuente. Molt bona nit, Vicent. Soc Amparo. Bona nit. No és molt habitual que es prenga una decisió en aquest sentit, no? Bueno, jo crec, si no, tindria que mirar arxius i tal, crec que és la primera vegada, no? Perquè, bueno, també n'hi ha una primera vegada quan hi ha algun atleta que l'han tirat a terra en 1500, en 1994, un atleta anglès, Elliot, el classificarem per la final i va ser la primera vegada i allò va ser, diguéssim, una miqueta escandalós, no? Que un atleta que havia caigut i no s'havia classificat el classificaren d'ofici per la final, no? Sempre era una primera vegada. Jo crec que la primera vegada que li donen a una persona molt merescudament, perquè estava clar que ell, jo crec que era segon, l'americà no l'haguera agarrat, no ho vaig dir massa bé, però, bueno, pues, almenys que li donaven la medalla de bronze, que no perjudica a ningú, perquè, clar, la de plata, repetir la carrera, impossible, perquè perjudicaries els altres, i la de plata, en quina, diguem, raó li la donen, no? I la que han fet no perjudica a ningú, absolutament, no? Però és possible que hi hagi gent que estaria o haguera estat més d'acord en repetir. Possiblement la prova només ell va caure, no?, per exemple. Sí, bueno, això realment hauria sigut el més just, no? Però, espai, el més just per nosaltres i per Ortega, desgraciadament parlant. Però, clar, l'americà que queda primer i el francès que queda tercer i el, bueno, el russo sense bandera en esta competició no haguen estat d'acord i se podien haver hagut un boicot dels atletes negar-se a córrer, eh? O sigui, això era perillós. Jo crec que la IAF inicialment, quan va dir
va rebutjar la reclamació, jo crec que pensant això, perquè la primera reclamació va ser repetir la carrera, no? I després, pues, ha hagut esta solució, que no és la més ideal, però bueno, tampoc està mal, no? Vicenç, soc Isabel, jo volia preguntar-te, precisament has dit que no és la millor solució, però que és com una solució provisional, perquè el que ha demostrat, podem dir, o el que hem sentit, és que la federació fa una primera petició, se rebutja, fa una segona petició, i el que en aquests dies hem escoltat és que possiblement, o la federació ha llançat un missatge de que possiblement és un bon moment per veure que hi ha llacunes en el reglament. Vicent, quines llacunes podries tu destacar-nos en el reglament per a aquest tipus de carreres? O què penseu que s'hauria... Quines decisions s'haurien de prendre en aquest sentit? No, no, el problema és que no es tracta de llagunes, no? Perquè, a veure, a l'atleta, al McLeod, el descalifiquen. Perquè, segons el reglament, invadix el carrer d'Ortega i el perjudica, no? Clar, el problema és que Ortega arriba quin, crec que va arribar el cinquè, sí. I després, clar, és una miqueta subjectiu el dir que ell anava en la setena valla, anava segon o anava tercer, no? I, però el reglament està ben plantejat, diguem, no? El problema, el que n'hauria de fer és un reglament, per exemple, per un cas com el d'aquest atleta, que no és la primera vegada, i ara estan eixint vídeos d'altres carreres d'ell que fa el mateix. Ell té un problema, jo no sé si ho fa aposta, no? Però és una persona agressiva i no passa bé les tanques i, sobretot, i no és la primera vegada que dic que invadix el carrer de l'altre atleta, no? I el perjudica l'altre, no? Clar, ell es pot descalificar, però li has impedit a Ortega, a lo millor, ser segon, no? Precisament al·ludint a això, McLeod, ja Ortega va denunciar en el seu Twitter que en tres carreres havia hagut una situació similar. També el Sergei Subenkov, que aconseguirà de plata, també ho va denunciar en estiu, però això de forma formal no se pot denunciar d'alguna manera? O per què de forma formal no n'hi ha un cauce per a fer-ho? Perquè no s'havia fet? El reglament de competició, el que és en la pista, on estan les tanques, tot això, el reglament està bé, ahí no hi ha problema. On està el problema és en el que tu estàs dient ara, que el que se hauria fer és una sanció formal, a aquest atleta per repetir actituds agressives, diríem, en diverses carreres, no? Ahí sí que falta un reglament, no? Però ja seria un reglament disciplinari, no? Sí, Vicent, soc Pilar. Molt bona nit. Bona comentant, nit. Continuant en el que estaves parlant en Isabel, efectivament, el que ara ha sigut plata, el Subenkov, el rus, sí. En la Liga Diamond li va passar exactament el mateix. Se li va clavar correcte. El McLeod, el jamaicano, se li va clavar per damunt, en la correcte. Desgràcia de que este xic va caure en terra, va quedar lesionat en molta... però prou fort, i efectivament en aquell moment Ortega deia que recolzava a Subenkov en contra de McLeod, o sigui... Te ho vinc a dir perquè justet abans de que la Federació Internacional diguera que sí que li donava el bronze, entre la primera i la segona reclamació que fa la Federació, el mateix Subenkov diu el jamaicano este és un perill, senyors. O sigui, sí, o fan algo en este senyor o els atletes mos plantem i oye, si este tío se torna a posar en la línia d'eixida, pues o mos separem o el xiquete a l'esquerra i el xiquete a la dreta, que no isquen, que el moment que isca el tir de dispar, no eixim. Jo crec que això és una de les coses que sí que ha fet que la Societat Internacional d'Atletisme hagi donat la raó i hagi donat aquesta medalla. Però jo sí que crec que a McLeod hauria de tindre una conseqüència, no només ser descalificat d'una carrera, que tingui alguna cosa més. Exacte, això, per això et dic que sí, que ahí teniu raó. És dir, el reglament, el que és de la competició, el descalifica. Però si un atleta té reiterades vegades actituds d'aquest tipus, ahí sí que n'hi hauria que fer alguna qüestió reglamentària al voltant d'aquesta persona, perquè efectivament no és la primera vegada que ho fa, no? Jo he anat moltes vegades de cap d'equip, ara no estic en Doha, i no sé què ha passat per allí, no? Però m'imagino que n'hi hauria prou marejada dels propis atletes en contra d'aquest atleta, no?
Home, aixit, te puc dir que ha eixit el Xubenkov, ha eixit l'entrenador sí, també sí, de Xubenkov, han eixit diverses persones perquè no és la primera volta. No, de fet, no, no sé, volta, tu has vist les declaracions que ha fet el McLeod després de la carrera? No, no l'he sentit, no. És que més o menys diu que en la boqueta molt xicoteta, però molt xicoteta, molt xicoteta, diu com que eusenc, ¿vale? Però al mateix temps té un somriure en la cara que jo dic, este xic... Te dona la sensació que dius que no haurà fet per lo que va dir Ortega en la Diamond i que diu que no me n'anir un poquet a la dreta i moleste a l'Orlando. A mi, t'ho dic de veres, me dona aquesta sensació. Lo que passa és que li va eixir molt mal perquè Ortega, que el veu vindre, sí, agarra la mà esquerra i l'espanta un poc. Diu, oye, xic, que estàs entrant al meu carril, vés-te'n al teu carril. Sí. I entonces s'entropessa, però a mi fins i tot no descartaria que fora una cosa... Fet aposta. Mira el que te dic, Vicent. No, sí, estem d'acord, sí, estem d'acord, però això dic que, donat que no és la primera vegada que passa amb ell, hauria que fer algun tipus de reglament en aquest sentit, no? Uh-huh. El dubte està... en fi, n'hi ha el grup de WhatsApp i jo el que estic rebrent estos dies, bueno, entre ahir i avui, n'hi ha dubtes entre els tècnics, de si ho fa aposta o no ho fa aposta, perquè ell, clar, el problema en Ortega és que un ataca en la cama propera, més propera, la, no sé si la dreta o l'esquerra d'uno i l'altre, i Ortega en la contrària. I llavors sí, se junten les dues cames. Sí, ahí. És però... que n'hi ha una altra cosa, que el jamaicà és dreta i Ortega és esquerra. Exacte. Clar, és el tema. Claro, és que entonces, jo no sé si també això s'hauria de mirar quan se li dona a cada un el carrer que li toca. És que el reglament ahí, lo que, els carrers se reparteixen de, per sorteig, les millores marques, els carrers de dins, i per sorteig els carrers de fora, no? Uh-huh. I clar, en les tanques no influeix massa el carrer, que ara es veu que sí, claro, i doncs és important fer bona marca en la semifinal pa agarrar bon carrer, per exemple, en 400 metres, 800 metres uh-huh, i tal, no? Que les carrers de fora pues, són més complicats que els de mig o el carrer 1 i 2, que són rectes, pitjors, no? Que és una recta... Exacte. Claro, ningú va pensar que n'hi ha un senyor... que bueno, perquè és que les fotos estan claríssimes, eh? Hi ha una foto que he vist jo que ell golpeja la tanca de Ortega, no? Orlando. Sí, sí, la colpeja. I en el braç de la dreta sembla com si, que si estiguera ja, volant, saps? És aquello de que es fa el moviment com si estiguera volant o nedant sí, sí, en la mà dreta i li pega una espantada en la cara a però al fil del que dieu, al fil del que dieu, per exemple, llegia un Twitter d'Ortega abans de la carrera, clar, que, sí, que dia que este xic, igual que altres atletes, no tenen bona tècnica en els braços. En ese sentit, ja no dic que el xic ho hagi fet a propòsit, però en aquest sentit no es pot posar aquest tipus d'atletes en un dels costats, vull dir, per a evitar aquest tipus de sí, col·lisions, sí, correcte, no? Passa que això el reglament ho contempla, clar, perquè ja dic, va per marques, les millors marques, pues agafa el carrer 3, 4, 5 i 6, i els altres pues el 1, el 2, el 7 i el 8, no? I això és el tema, això pues, no està contemplat. Ells se toquen, ja, quan en les carreres de tanques els ballistes es toquen a vegades en els colzes, però una cosa és que tu roses a uno i l'altra cosa és el que passa ahí, és que el tio estava correguent damunt d'Ortega tot el rato. I jo crec que Ortega no guanya ahir, a mi la meva impressió, això ja és molt subjectiu, perquè tenia l'altre al costat i ell ja, abans d'eixir, ja estava mosca, no? Sugestionar, no? A mi no m'estranyaria. Sí. És que jo dic, ui, el que m'ha tocat... I vaig a fer un poquet d'advocat. A més, ho ha dit, ell ho ha manifestat. Perquè ell, jo com el vaig veure, l'eliminatòria, ell era favorit. Ell podia haver guanyat ahir. Però vaig a fer un poquet d'advocada del diable. El que li hagin donat a Ortega ara la medalla de bronze no pot sentar un mal precedent en les carreres, en aquest tipus de competicions? No, jo per a mi senta un bon precedent. Comentava abans lo de... Abans mai se qualificava algú en una semifinal. Algú l'havia espentat. Sempre que t'espentes, si te caus tu, te caus tu. Però si t'espenten i per això no pots classificar-te per la següent ronda, si la següent ronda és la final, han classificat en aquest mateix campionat a gent a la final, no? Uh-huh. I aleshores, això va ser, per la primera vegada, en 1994, en aquest moment no, era injust que tires a una persona i te'n vas fora i te quedes sense córrer la final, no? Uh-huh. I això farà, bueno, pues, possiblement que si hi ha altres casos, pues, li donen una altra medalla de bronze.
Jo no el veig com el present, sinó com un bon precedent, perquè l'altre és que era molt injust. I Ortega, a més, ell que s'havia preparat molt bé i que estava fotut aquest any perquè en la pista coberta ell anava de favorit i va quedar quart en una cosa, diguem, prou inexplicable, perquè ell traia i tal. Clar, si li agrada, si això se deixa aixina, pues el xicón ho haguera notat, no? Des del punt de vista moral, haguera estat fotut de cara a l'objectiu més important, que és els Jocs Olímpics de l'any que ve, no? Mm-hmm. Vicent, tornant a Orlando, jo voldria... No sé si en estos, des d'ahir has pogut parlar amb ell, has tingut algun contacte amb ell. No. Però, bueno, hem de recordar, i per això estem parlant d'Orlando Ortega, part de la seva trajectòria es va desenvolupar així. Sí, i seguís. Perquè ell va fitxar pel Club La Vall d'Albaida, després ara està com independent, fins són històries, diguem, ell està en Adidas, sí. I bueno, pues Adidas li ha interessat que no estiga en un club perquè té que portar la camiseta del club i que només estiga en Adidas, no? Però ell continua en fitxa amb la Federació de Valenciana, no? La Federació de Atletisme de la Comunitat Valenciana. I què suposa? Vinculat així i s'ha comprat un apartament així, eh? I què suposa, aleshores, per a vosaltres tindré a este mundialista de la federació? A veure, per a nosaltres una gran satisfacció, estem encantats i, bueno, el que ell permanezca, diguem, en la comunitat, pues també demostra que és una persona agraïda, perquè quan ell se n'anà de Cuba, pues passava un parell d'anys fotut i, bueno, pues allí en la Vall d'Albaida la gent, Vicent Rever, que va ser antic president de la federació, pues va estar en ell, li va fer suport. Jo tinc ara també una persona en la junta directiva, que és Manolo Cortés, que és advocat, que li va ajudar en el tema de la zonalització, li ha fet ara també totes les gestions per a comprar-se l'apartament i el recolza en totes les qüestions jurídiques que faig a falta. Ell ha pres una vinculació en la nostra comunitat i se manté, està en Xipre, entrenant en Xipre, però també entrenant en la pista del riu, eh? No, i a més ell, a mi gent d'on tinyem ho diu, que ell sí que se considera un tinyentí, de fet, tu veus sí. les seues, totes les seues públiques... El Pilar està superorgullosa perquè el Pilar és d'on tinyent per les coses que tenim la gent d'on tinyent s'han de destacar, però això no la defensa. Ja vol dir que ell estigui passant-ho mal en el moment que deixa Cuba, i que, a més, bueno, segons la reglamentació internacional, tenia que passar uns anys perquè pogués ser espanyol i competir i tal, pràcticament guanyava alguns diners d'anar-se'n als mítings i la Vall de Valda el va acollir i li va donar suport i li va donar allotjament, per exemple. No, efectivament, i ell, jo crec que ell continua així perquè totes les coses, a banda que s'hagi comprat una part d'ací, perquè li agrada el clima, li agrada entrar a la pista del riu i ja pues, va alternant. Segons el que siga, pues, està aquí. Jo, de totes formes, d'esta decisió, Vicent, la federació demanava tres possibilitats a la Federació Internacional d'Atletisme. Una era repetir la carrera, que tots sabíem que no, una altra que era córrer en solitària i en base al temps que fera, donar-li o no de medalla o donar-li la medalla de bronze. Jo crec que ahir n'hi ha hagut una xicoteta equivocació. Jo crec que més que concedir-li la medalla de bronze, personalment, s'hauria d'haver tornat a córrer en solitari perquè jo crec que haguera pogut aconseguir com a mínim la plata. Jo ho dic ahir. El bronze, te ho dic de veres, molt bé, però me sap a poc. Ja, Vicent. No, també, me sap a poc, però més val això que res. No? Home, evidentment. Perquè la reconciliació de la IAF és la primera vegada en la història, no? Jo lo de córrer a soles, jo no sé si l'Espanyola ha plantejat això. Jo, si haguera anat jo de cap d'equipo, que jo vaig anar a Londres de cap d'equipo, i això no ho haguera plantejat, perquè ella soles no fa la mateixa marca. És molt difícil. Sí, això també és de veres, que sempre, si tens uno darrere, sempre corres més. Això. Exacte. Entonces, ell, corregent a soles, pues, i a més, estaria ell una miqueta fotut en el tema, la moral baixa i tal. No, jo no sé si ho han plantejat, perquè no estic allí, tampoc ho he preguntat i tal. Jo sóc del Selecció Nacional, òbviament, que és el meu director tècnic de la federació, Pepe Piró, molt amic, però no qüestió d'enviar en WhatsApp. Com heu fet la reclamació? Perquè això... ho ha fet la que anava de cap de l'equip, que és Carlota Castrejana, que és advocada, i bueno, està clar que ha fet una bona reclamació i li han donat la raó, evidentment. Sí, t'han donat la raó. No a la primera, que ja sabíem que repetir la carrera pràcticament impossible, però bueno, Ortega no s'ha quedat sense res. Que és important perquè tot les implica... A part de la qüestió moral, bueno, n'hi ha implicacions de beques, implicacions de qualificació per Jocs Olímpics, importants, no? Vicent Añó, gràcies per la didàctica, com sempre. Bona nit.
Bona nit, gràcies a vosaltres. I l'enhorabona, l'atletisme valencià. Isabel, Amparo, Pilar, un poquet de salsa celebratòria.